Es entén la llotja amb aquesta tercera edició, aquesta consolidació de, del que se'n parla de terra i mar, de parlant d'aquest biomi que fem juntament amb la Mancomunitat, juntament amb Diputació de Barcelona, Generalitat de Catalunya, aquest projecte de No de Garraf a les comarques, amb tot l'elenc de gastronòmic, posant a disposició grans professionals, la trobada impressionant que tindrem de, dels que faran possible que seran aquests cuiners del Penedès, donaran mostra de tot allò que es pot fer vinculat amb les dues comarques. Posem en contacte tot el que són productors, noves iniciatives envers el que és el resultat, no?, de tanta producte de la terra que la Diputació de Barcelona fa i aposta per tenir la possibilitat de que es cuini i es conegui. Creiem que és una de les grans oportunitats de l'any que tenim de poder fer aquest retrobament. Per això ja avui ho fem a Sitges, agraïment evidentment amb un paisatge, ja ho veieu tots plegats, no?, amb aquest centre d'interpretació de la Malvasia que Sitges ha posat a la nostra disposició. És un luxe poder estar amb aquesta riquesa que tenim, primer com a comarca, però sobretot perquè l'àmbit patrimonial estigui tan cuidat. I això és el que fa Node, gestionar de manera que es pugui donar a conèixer la possibilitat d'esdeveniments tan importants com aquest. I amb aquesta anualitat, doncs no cal dir que és tot un orgull poder, amb aquest sector de professionals que tenim, no?, de productors, però també de professionals de la gastronomia. El turisme gourmet, el turisme d'aquesta qualitat, poder que marxi de les dues comarques coneixent realment el que tenim. Ara parlàvem d'un edifici del 1700. Això és el que tenim que donar a conèixer. Realment, si nosaltres viatgem en països del món, busquem elements patrimonials i nosaltres els tenim, amb una, ja ho veieu, amb una riquesa de matisos impressionants. Orgull, doncs, de tot allò que posem a sobre de la taula. Penseu que tant a l'enoturisme, tot el tema turisme que podem tindre, el tema del vi, va tot molt lligat. Som promotors de la qualitat i de l'excel·lència, no solament d'aquests grans restauradors. Jo parlava avui amb el director del Benaprejo, sempre el poso com un exemple, no?, de la bona tasca, no?, el Samuel Valls. Som, tenim exemples realment a seguir, professionals que fan possible que el turisme tingui professionals darrere servint en l'àmbit de serveis. I això ho tenim molt a prop, ho tenim aquí mateix. Incorporem ja des de la Mancomunitat, que aposta també amb el coneixement de donar producte de la marca pendins. Són molt més elaborats, per exemple, els actes que fem de trobada, no? Fem aquests xefs que estaran reunits a posar la innovació en aquest moment, en el 2020, que és quin producte, tant el tema ecològic com el tema de qualitat, les presentacions i les presències doncs, en tots cada un dels restaurants de primer nivell. I això és molt difícil de conveniar que tothom pugui ser-hi. Doncs això és una de les coses que tindrem conjuntament a les jornades gastronòmiques, a la visita a grans mercats, conèixer quin és el producte que tenim que conservar o que tenim que donar nom. Sabeu que tenim el tema dels espigalls, no? El vi novell. Solament parlant de vi novell ja podríem estar dient que tenim deferència cap a un dels àmbits. Tot allò que sigui motiu de poder fer gestió, economia i promoció econòmica, evidentment.